L'estudi que hem publicat a Nature, que s'intitula "L'esteatopatitis limita la immunovigilància en l'hepatocarcinoma tractat amb immunoteràpia", es fonamenta en 3 observacions. La primera observació és que tant en humans com en animals d'experimentació hi ha una acumulació d'un tipus especial de cèl·lules T que són disfuncionals en l'esteatopatitis no alcohòlica. La segona observació és que quan tractem amb estudis experimentals aquests animals que tenen esteatopatitis no alcohòlica i esteatopatitis no alcohòlica amb càncer, no responen a immunoteràpia, primer punt, quan tenen càncer, i quan donem la immunoteràpia amb checkpoint inhibitors de forma preventiva per evitar l'aparició d'hepatocarcinoma, es produeix l'efecte contrari, augmenta la incidència d'hepatocarcinoma. Finalment, hem intentat analitzar, i ho hem fet en forma de metaanàlisis de 3 assajos clínics fase 3, que han avaluat nivolumab, pembrolizumab i atezolizumab, bevacizumab, en el càncer de fetge, i hem fet un anàlisi específic d'acord a l'etiologia. I hem vist que, efectivament, aquestes immunoteràpies són eficaces en l'hepatocarcinoma d'etiologia viral i, en canvi, no ho són, no augmenten la supervivència en l'hepatocarcinoma d'etiologia no viral, tant NASH com alcohol. I això té unes implicacions, per una banda, clíniques, en el maneig dels pacients amb hepatocarcinoma amb aquestes etiologies, i des d'un punt de vista de recerca, perquè ara tindrem que investigar quines són les combinacions terapèutiques que són eficaces en aquests pacients.